Jo me dic Juani Albiol Anglès. Soc nascuda aquí a Vinaròs. Vaig néixer l'any 42 i tinc 81 anys. D'ofici, darrere, al reig. Remenda que remenda. Tota classe de reig. El primer record que tinc del mar és que sortia de costura, que era una xiqueta molt menuda, que tenia 8 o 9 anys. La meva mare feia, vés-te'n al moll, i jo portava una cullera i dinava allí. El record era este, i portava molt de peix, entonces, moltíssim. I el meu pare, senia una xiqueta xicoteta, me feia sentar en terra i me feia rasca el bou. I aquí la cuixa meua feia zas, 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 i rascava el bou. Oh, i altra vegada llepó, i m'enfartava. I quan ja vaig tindre més grandeta ja em van donar una agulla i ma mare me tallava el forat de la sèrcia. Primer el ximolsava, després es començava a fer un forat de xicotet, després un de gran, i així va començar la meva vida. Jo no he volgut ser, ma mare tampoc no volia que sigués remendadora, perquè anava a costura i les monges li diuen que tenia que estudiar per a mestra, que no sé què, que no sé quanto, però mon pare no va voler, perquè teníem tanta feina entonces que primer era la barca i les reig en aquella casa. I la nostra vida, en casa nostra, només se parlava de la mar, no es parlava de res més. Vivia amb un germà, si hem enganxat, si hem perdut un bou, si hem anat el dia bé, si no, sí. I jo estava així a la boca oberta, escoltant. M'agradava molt la mar, m'agradava. I vaig a dir en una altra. I jo sempre dia que em casaria en un mariner. Sempre dia que em casaria en un mariner i em vaig casar en un obrer. Los destinos de la vida. Vaig estar treballant fins als 45 anys, perquè als 45 anys ho vaig tindre que deixar. Per què? Perquè la meva mare tenia Alzheimer, una germana tenia càncer i l'altre germà càncer. I es vaig tindre que cuidar els tres. I ja vaig deixar-ho. I vaig dir una cosa, va ser la meva sort, perquè jo no he pogut ni a caminar ja, perquè l'esquena la tenia desfeta, de tant de treballar el cul en terra, el cul en terra, el cul en terra. La meva vida ha sigut el moll, cosa que ara no tinc ganes ni de veure'l, perquè de barques no n'hi ha, és que és una vergonya total. No vol ser ningú mariner, per què? Perquè no guanya més estiven des del paro, que almenys cobren, que aquí hi ha vegades que passa la setmana i no cobren. La mateixa les llums, fa 2 mesos que no agafen un peix. Del teu somni navegar. Una felicitat gran, sempre me recordaré, hi havia 2 barques que eren iguales, 80 cavalls. L'Andrés Albiol i una que s'hi diu la Cinta. Jo tenia uns 8 anys. Aquell dia va entrar la Cinta, de nit i dia, i va entrar aquella barca carregada tota de cavalla. Tot, les orles, tot ple, i a Fonaet hasta baix. L'Andrés no entra, com entonces no havíem parladories, però no sabíem res, ara tot se sap. Com que al cap de mitja hora que va entrar aquella barca, va entrar l'Andrés Albiol superant a la Cinta. A Fonaet hasta baix. La nevera a tope, i en orri per dalt la barca, que no he vist allò, no he vist mai ningú. Cavall així, no. Feia un goig, això va ser una de les coses que no me s'oblidaran mai. Sí que he sigut feliç, molt feliç. Amb uns germans, amb germanes discutíem, perquè discutíem, que no hi parlant, però he sigut feliç. I mon pare també discutia jo. Bastant, perquè li dia les veritats i això li sentava com un tiro. Hi havia dia que eren les 8 de la tarda i que estàvem allà baix. I nosaltres fem, anem a cap a casa, que estem mortes. I mon pare saps que mos feia, ara és quan se treballa millor. I jo li contestava, però vostè no, perquè no s'ha aixecat a les 6 del matí a treballar, però nosaltres sí que ens hem alçat. Una dona en caràcter, que sóc ara en caràcter, i tinc 81 anys. Això és el que hi ha, fill.